Partim de que l'aigua és un servei essencial que sempre és públic. L'aigua és del poble. Dit això, ja els avanço que el nostre grup votarem amb una abstenció crítica. Crítica perquè creiem que aquest govern actual hauria d'haver buscat el màxim de consens en totes les forces polítiques per un tema tan important com és la municipalització del servei d'aigua. Des del moment en què no ha estat així, creiem que no s'ha treballat el suficient. Tots som representants d'una part de la nostra ciutadania. Però també voldríem comentar altres mancances que té a la seva proposta i que en diferents ocasions hem manifestat. La falta d'un pla estratègic d'inversions dels darrers anys i també una previsió d'inversions que vostès creuen que s'han de fer a la xarxa. Nosaltres considerem que cal una forta inversió, més ben dit, una inversió de xoc, per posar al servei el nivell de qualitat que mereix i requereix el nostre municipi. El nostre grup votarà favorablement a la recuperació dels terrenys ocupats, però el que sí que volem constatar és que hi hauria d'haver hagut un pla o un projecte d'horts en el nostre poble per tal de que no es produïssin aquestes ocupacions i després les posteriors desocupacions, cosa que no agrada a ningú. Tot just se'ns ha presentat una proposta, un projecte, que realment engresca molt, ens fa molta il·lusió i crec que serà una manera alternativa de poder donar sortida i poder acollir a tota aquella gent que vulgui tenir un petit hort en el nostre municipi. Penso que és un repte de tots implicar a la ciutadania perquè realment se sentin impulsades i atretes i que vegin els fruits d'aquesta participació que puguin tenir i el que implica i que realment això es reverteixi en les actuacions municipals, en escoltar-los, en debatre. Voldríem afegir que esperem que no hi hagi cap altre entrebanc ni cap altra reclamació respecte d'aquesta plusvàlua perquè així els nostres veïns i veïnes que puguin tindre l'expedient obert el puguin tancar el més aviat possible. Des de Junts per Catalunya felicitar aquestes 4 premiades. Gràcies per deixar el seu granet de sorra i poder canviar aquesta societat actual vista des del prisma de dona, de forta i de valenta. Com fem ja des de sempre, votarem favorablement per tal que pugui tenir la compatibilitat. Nosaltres també votarem a favor, és una adequació a la llei i a més això tindrà una repercussió per als treballadors de la casa amb beneficis que es puguin acollir. Jo voldria aprofitar aquest moment per felicitar-nos a tots plegats. Dins el recull d'informació que ens fa arribar l'alcaldia, ens explica diferents actuacions que es faran properament, la plantació de 83 arbres, l'eliminació de 25 soques, el seguiment dels arbres plantats l'any passat i l'actualització de l'inventari i recompte d'arbres a replantar al municipi. Recordarem que ja fa quasi un any que el nostre grup va presentar una moció al respecte que feia referència pràcticament a tots aquests punts. Aquell dia l'equip de govern es va donar un no, que ara és un sí. La veritat és que estem molt contents, més que res pels veïns i veïnes que podran gaudir de tota aquesta millora des del poble. És una vergonya que portin allà des de fa molt de temps aquells carregadors i que a dia d'avui encara no vagin, perquè cada dia a Sant Quirze trobem que hi ha més cotxes elèctrics i més gent que aposta per això. En el parc de la Taula Rodona hi havia moltes orugues de pi que havien donat grans al·lèrgies, que havien tingut que fins i tot anar a l'hospital, posar medicació intravenosa, etc. Llavors era a veure si teníeu previst fer algun altre tractament que no fos el de les bosses, que no fos de la fumigació, sinó que fos una mica més sever. Havien de començar les obres de connexió del polígon de Can Canals cap a la rotonda de la C58. Quan es començaran aquestes obres que en principi estaven previstes iniciar al desembre? Jo compto i són 4 mesos que amb un permís d'obres menors. A nivell de les AFAs hi ha un dubte sobre què està passant o què passarà amb el tema de la piscina pels alumnes de segon.